Flashback. Són les 4. Molt bona tarda a tots i a totes. Parla Marta Palau des de l'emissora líder del país. Com esteu? Esperem que hagueu disfrutat del cap de setmana. Nosaltres venim plens d'energia i amb les piles carregades. Així doncs, a què estàs esperant? Posa Ràdio Flashback, que comencem amb el backup. Bé, al programa d'avui parlarem d'un tema molt present en el dia a dia de la majoria dels joves. L'obsessió per tenir un cos perfecte i el que això comporta. És quelcom de molta incidència també a les xarxes socials. Per això ens sembla interessant de tractar. Així doncs, comentarem com portar una vida sana, sense restriccions ni excessos, perquè l'essència resideix en l'equilibri, no creieu? I ho farem acompanyats de... la Joana Martorell. Molt bon dia i gràcies per ser aquí amb nosaltres. Bon dia i gràcies a vosaltres, és un plaer. En primer lloc, volia destacar la importància que li donen als joves al físic. Cada dia rebo moltes preguntes d'adolescents plens d'estereotips que em mostren la seva preocupació. Per tant, us agraeixo poder ser-hi avui, ja que d'aquesta manera podem atendre el que s'està convertint en una majoria. Sí, així que esperem impacients la vostra col·laboració. Recordem que el WhatsApp del programa és 620 314 999 o també podeu participar a través de la nostra pàgina del Facebook, Ràdio Flashback. Així doncs, tot seguit comentarem els dubtes i consells que ja ens heu fet arribar per les xarxes socials, dels quals hem seleccionat els més comuns. Comencem amb... El més important per aprimar-se és seguir una dieta estricta? No, és totalment fals. El més important per aprimar-se és menjar sa i augmentar l'activitat física. A més, una dieta rígida amb poques calories pot arribar a ser insostenible a llarg termini, provocant, doncs, que es modifiqui el teu metabolisme i sigui més difícil perdre pes a la llarga. Depèn de la constitució de cadascú i les necessitats del seu cos. Bé, així doncs, Joana, com hauria de ser una dieta sana? Doncs a veure, el més recomanable des del punt de vista mèdic és repartir-la en 5 àpats, de manera que es distribueix l'energia al llarg del dia. Així evitem arribar al següent àpat amb molta sensació de gana, fet que causaria l'efecte contrari i menjaríem més del que cal. És tan important el que mengem com la quantitat. Així doncs, l'esmorzar ha de ser contundent, un bon entrepà. Al dinar recomanem que sigui variat i equilibrat. Pel que fa al berenar, evitar els greixos com dolços, brioixos, fruita seria ideal. I ja per acabar, el sopar convindria que fos més aviat escàs. Peix, verdura... Interessant. Anem a fer un cop d'ull a les opinions dels oients. Aviam... Mira, en Didac Reus ens comenta que li sembla molt necessària la xerrada d'avui i que hi hagi més coneixement al respecte. I estic totalment d'acord. Per cert, també recordar que els hàbits com fumar i beure alcohol no són gens saludables. El consum de l'alcohol més aviat que sigui esporàdic. En general, la gent sembla estar entusiasmada amb la teva visita. Mira, estan preguntant sobre el consum de carn i les dietes vegetarianes. Què en penses? Doncs l'opció de seguir una dieta vegetariana és igual de vàlida que qualsevol altra. Totes són respectables des del meu punt de vista. Hi ha qui decideix ser vegetarià per motius ètics, és a dir, per l'empatia amb els animals, o bé qui ho és per altres raons com pel medi ambient. No hi ha cap problema en deixar de menjar carn. De fet, jo recomano reduir el consum que fem de carn greixosa, com és la vedella, el xai i el porc. Doncs amb un cop a la setmana ja és suficient. Després, si algú vol eliminar-la per complet de la seva dieta, com els vegetarians o vegans, ja és una altra cosa. De carn blanca, pollastre, gall d'indi o conill, se'n pot menjar entre 3 i 4 cops a la setmana. Finalment, els embotits els hauríem de menjar de forma ocasional, un cop per setmana. Bé, i si mengem un entrepà cada dia, de què el prenem la resta de la setmana? Doncs el pots menjar de formatge, tonyina, hummus, tomàquet, anxoves... Hi ha moltes alternatives i ben interessants. Aleshores, em pregunten pel Facebook quins són els aliments vegetals amb els quals poder substituir la proteïna animal. El tema és combinar els llegums amb les altres 3 famílies d'aliments. Algunes idees són cereals integrals, llegums, fruits secs com ametlles, avellanes, nous, és a dir, la fruita seca o leginosa, no la fruita dessecada, com són les panses o les figues o els dàtils. També les llavors de carbassa, de sèsam i de girassol. No has pogut fer una escapada d'aquestes vacances de Nadal? T'has quedat amb ganes de més? Doncs no t'ho perdis! Aquesta és la teva oportunitat! Participa al sorteig per a 2 nits amb tot inclòs a la Molina. Sí, has sentit bé! Aquesta Setmana Santa podràs gaudir d'una escapada per a 2 persones. També s'inclou un forfet per esquiar a les millors pistes de Catalunya. Encara no hi has participat? Envia'ns una fotografia simulant la cara que se us quedaria al saber que sou els afortunats. D'aquesta manera ja entraríeu al sorteig. Envieu al 620 314 999. Molta sort a tots!
Bé, ja per anar acabant, la Joana ens comentarà una mica la seva experiència personal, quan va decidir emprendre una vida més sana amb una dieta més equilibrada. Sí, aviam, com a nutricionista m'agrada posar-me a mi com a exemple, ja que jo també vaig començar a seguir una dieta. No va ser gens fàcil veure com la gent s'omplia de torrons i dolços variats o reservar-me de les llesques de pa que acompanyen cada àpat. A poc, per això, vaig anar restringint aquests petits plaers fins que m'hi vaig acostumar. Comentar-vos també l'impacte que ha causat en mi el fet d'adoptar aquest nou estil de vida. Més enllà dels quilos perduts, ha merescut la pena fer aquest esforç pels resultats obtinguts en l'esport. El meu rendiment físic ha augmentat d'una forma espectacular. Te n'adones de l'increïble força de la ment. Em deia, si has evitat la tentació de la xocolata, ets capaç de córrer una volta més. Necessitem petits estímuls que ens aportin la força necessària, ja que simplement l'hem de treure de dins nostre. Efectivament, totalment cert. Bé, moltes gràcies pels consells, Joana. És una llàstima, però t'haurem d'anar acomiadant. Ha estat un plaer, guapa. Gràcies a vosaltres. I espero que hagi servit com a motivació i reflexió pels oients. Fins una altra. Donem, doncs, per finalitzar la xerrada d'avui. Gràcies a tots per participar i per escoltar-nos. Us deixem amb la cançó de Viva la vida, de Coldplay, com a input final per gaudir d'una vida sana. Fins demà!